bona tarda. Benvinguts a la presentació del projecte del programa educatiu del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona per aquest proper curs 2021-2022. Bona tarda als que ens esteu seguint a través de mitjans telemàtics i també bona tarda als que estem al plató. Avui ens acompanyen Manel Sales, director del Centre de Recursos Pedagògics del Tarragonès. Bona tarda, Manel. Bona tarda. La Mercè Graner, directora de l'Institut Constantí. Gràcies per estar aquí. I Doia Triana, també del Centre de Recursos Pedagògics del Tarragonès. Gràcies, bona tarda. Permeteu-me que estengui els agraïments a gent que no ens està acompanyant però que estan per aquí. D'una banda, tot l'equip d'Auriga Serveis Culturals, l'Anna Catà, el Xema Noses, el Jordi Salvador, que ens han ajudat, han format part de tot aquest procés de reflexió, de treball que ens ha portat a la presentació d'avui. Agrair també tot l'equip del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, des de la feina interna, a la Cori Ribó, a la Gemma Jové, que estan per aquí al darrere, i també a l'Ester Ramon, conservadora, responsable del servei educatiu, que de fet hauria d'estar aquí avui amb nosaltres, però que el Covid, diguem-ne, li ha fet una mala jugada i que suposo que ens estarà seguint també des de casa. També volem excusar la Gemma Carbó, que ens havia anunciat que participaria aquesta tarda, però també per motius personals li ha estat impossible. Bé, de fet aquesta sessió aquesta tarda no és només la presentació del programa educatiu del curs que ve, per nosaltres també és una mica la presentació del projecte educatiu, del treball que hem anat fent de reflexió, de reflexió interna, d'assessorament extern, d'escolta amb especialistes, amb docents, alguns dels quals estan avui aquí acompanyant-nos, i d'aquesta reflexió més estratègica que també estem fent des del museu. Aviam, ha estat un any realment de trasbals. La pandèmia ens ha trasbalsat a tots en molts aspectes. Precisament també ha estat un dels motius que ha portat aquesta reflexió, i en el cas del museu s'ha afegit que estem en una situació de reforma arquitectònica, reforma museogràfica, estem revisant totes les instal·lacions, tot el museu a la plaça del Rei, però també de revisió de reforma estratègica. Com us dic, us presentarem propostes, activitats, recursos, però darrere hi ha tota una filosofia, un treball de reflexió compartit que us hem volgut resumir en un breu vídeo que us el presentem a continuació. El patrimoni és l'herència del nostre passat, però cal que ens la fem nostra. Des del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona volem que el projecte educatiu serveixi per a que els alumnes aprenguin a fer-se seva aquesta herència. Estableixin vincles amb el patrimoni. Desenvolupin competències per ser ciutadans responsables. Tot això ho fem des d'una visió de la història complexa, crítica, multidisciplinària, des de la perspectiva de gènere. Tot això ho fem potenciant la vostra participació, adaptant les propostes a les vostres necessitats, incloent a totes les persones i realitats, partint dels interessos i motivacions dels alumnes, tenint en compte les seves opinions i emocions, potenciant el treball en grup, elaborant un producte i transferint-lo a la societat, establint paral·lelismes amb l'actualitat, des del rigor, des de la creativitat, construint relats,
Història del projecte educatiu explicada, història acabada. Bé, com veieu, és una molt breu presentació, però que sí que hem volgut sintetitzar aquests principis que regeixen la proposta educativa. Una proposta educativa que parteix de molts anys d'experiència, de molts anys de treball, però que hem revisat, hem actualitzat, hem plantejat també d'acord amb els temps actuals. En el vídeo heu vist que han aparegut conceptes com herència, llegat, el concepte de vincle, de ciutadania, de valors. Hi ha també tot el tema de participació, adaptació, inclusió, el treball competencial, que és el que ens atanya actualment. També aspectes com el rigor i la creativitat. Realment són conceptes ambiciosos, són conceptes complexos, però són realment, jo crec, conceptes que són presents en el dia a dia, no en el món educatiu només, sinó també en el dia a dia. Manel, per encetar una part una mica de debat i d'intercanvi d'idees, quins creus que són els reptes principals en el món educatiu, en aquest context que potser també hem volgut resumir en aquest vídeo? Jo, del que ha sortit en aquest vídeo, voldria destacar diverses coses que han sortit. Una part és el tema de l'herència, sí que és veritat, però sobretot ha sortit el tema de la inclusió. Jo trobo que és una cosa que ho tenim molt actual avui en dia i que hem d'anar cap aquí. I sobretot també veure el museu com un espai més, un lloc més de casa nostra. Sobretot també el veure, per mi, que l'educació ja no és dins de l'aula. L'aula és el món, i jo crec que el món vol dir obrir-se a tot el que tens al teu voltant. Moltes vegades ens emmeravellem amb coses que trobem a l'exterior o a fora i simplement està a una paret. Només cal entrar, més que una paret és trobar la porta i entrar. I tenim molts centres d'aquí de Tarragona que segur que tenen un espai més, una aula més de casa seva, de la seva escola, i aquí com a centre de recursos jo crec que hem de fer aquest treball de trobar sinergies i que esdevingui una aula més, un espai més d'aprenentatge. Molt bé. Mercè, pregunta. Amb vosaltres ja tenim una llarga trajectòria de treball i a més amb un element molt singular del nostre patrimoni, que és Sencelles, que ens explica moltes coses però també ens formula moltes preguntes, perquè ens queda molta feina de recerca per fer encara. Quins creus, també arran de l'experiència, i després en tornarem a parlar, quins creus que són els punts claus de connexió entre els museus i els centres educatius, o ja no els centres educatius, sinó també els alumnes? Quan trèieu el vídeo, m'ha agradat molt una cosa que dèieu, el jovent ha de valorar aquest patrimoni. Però clar, ara ve la clau, no? Com fem que els joves, l'alumnat dels nostres centres, valori aquest patrimoni? Home, perquè el valori, primer l'has de motivar. Per motivar hi han d'entrar-hi les emocions. Avui en dia ja és un fet evident que si les emocions no hi són presents, no hi ha aprenentatge. I suma-li que per valorar-ho i a l'hora d'aprendre continguts d'aquests jaciments que veu, aquestes restes, ha d'haver un aprenentatge significatiu, competencial. Són reptes que hem de vehicular, connectar entre museus i centres educatius. I m'ha agradat molt una cosa, heu dit, han d'aprendre a construir relats. M'ha encantat. El jovent avui està absent de relats significatius. Malgrat sigui una incoherència davant un món en què vivim plens d'informació, poder que ells puguin arribar a construir relats a partir del contacte amb les restes arqueològiques amb els museus, heu plantejat un repte que Déu-n'hi-do. Sí. De fet, el repte del relat ens el vau plantejar, aquestes consultes que vam fer amb professionals, ens el vau plantejar molt clarament. És a dir, des del museu tenim la llibertat de no estar lligats amb un currículum i a més tenim un valor afegit que és que tenim la història, però les històries, perquè qualsevol d'aquests objectes ens poden plantejar històries. Aquí hem volgut anar una mica més enllà. Com podem nosaltres construir relats, ajudar a construir relats i sobretot fer que els alumnes, els més petits i els més grans construeixin relats. I Doia, nosaltres
des del museu, però també a través de la xarxa de museus de Tarragona i de Terres de l'Ebre, estem impulsant i estem treballant per intentar estendre tot el que és nous models o noves pràctiques que facin pont entre els museus i els centres educatius. Un són els projectes Apropa't de la xarxa i altres models. Jo crec que aquí realment els centres de recursos, i també agafant les idees que plantejava el Manel, centres de recursos podeu ser claus ja d'entrada com aglutinadors, no? Sí, jo si vols us explico una miqueta el paper del CRP en tota aquesta proposta formativa del museu. En primer lloc, que crec que és un paper molt important, és vetllar per l'adequació de totes aquestes activitats que s'ofereixen des del museu amb l'enfocament competencial desenvolupat pel Departament d'Educació, aquest aprenentatge competencial que el que vol al cap i a la fi és empoderar els nens i nenes amb eines i amb estratègies que els permeti crear, desenvolupar unes competències personals per fer front a totes aquelles situacions que es trobaran al dia a dia. Això per una banda. Per l'altra banda, també fem formació pels docents en relació al patrimoni cultural, històric, social i artístic, de manera que quan els docents s'animin a participar en aquestes activitats del museu tinguin força coneixements previs sobre la matèria, sobre l'àrea que tocaran. Tenim una molt bona relació, una comunicació molt fluida amb els assessors formatius del museu, amb l'objectiu de poder assessorar els docents abans i després de l'activitat. Lògicament, durant l'activitat són els assessors del museu, els experts i els que porten la formació, però aquesta petita visita puntual al museu esdevé a la llarga un projecte, com els que explicava la Mercè, un projecte a llarg termini, un projecte que acaba tenint força pes, i nosaltres aquí us podem assessorar en el que és el treball a l'aula, el treball abans i després de la visita al museu. Més cosetes que fem i que podem fer. Participar en les visites físicament al museu. No només ens agrada assessorar-vos i col·laborar des de fora, sinó que ens agrada participar i compartir amb els centres la seva experiència. Per nosaltres, cada visita és una font de coneixement i una font per poder assessorar els altres centres. L'experiència d'un centre ens serveix per aprendre i per poder assessorar altres centres en el futur. Podem organitzar, també us podem ajudar a organitzar cloendes, jornades. De vegades aquests projectes són fins i tot projectes a llarg termini que duren 2 o 3 anys i que acaben amb una exposició, una cloenda, una jornada, diguem-li amb la tipologia que es vulgui, i de vegades pot ser necessària potser la nostra intervenció a trobar un espai, pot ser en diferents situacions en les que ens podem trobar. I finalment potser fer menció a la difusió, al paper de difusió del centre de recursos, de les vostres pràctiques educatives, que sempre són elements molt motivadors de cara al futur a altres centres que es puguin engrescar en l'activitat. Tenim reptes i interessos, també ho plantejàvem abans, reptes i interessos comuns per al final avançar amb l'educació dels més petits i dels joves. Avancem amb la presentació, després reprendrem una mica la conversa. De cara al programa educatiu del museu d'aquest curs que ve, hem plantejat, tenim noves propostes. Tenim des d'una actualització, activitats veteranes que hem actualitzat amb nous materials, continguts actualitzats, etc. Materials de recursos i recursos per les visites presencials. Un aspecte que hem tingut en compte, perquè aquest últim any de fet ens ho ha posat en evidència, són els recursos digitals per preparar de suport durant les activitats com a recurs per treballar a l'aula, i després també una mica amb la idea de facilitar recursos a la carta. No és només la visita amb una activitat feta al museu, sinó que aquests materials puguin ser utilitzats i segurament amb una perspectiva diferent, perquè els ossos que representen els enterraments romans de l'activitat que fem poden esdevenir una eina per fer un treball de ciències naturals com tenim. També plantejar amb tot aquest suport digital la digitalització de la col·lecció
que tenim penjada en una plataforma en obert, és un material en obert com Sketchfab, pot ser un incentiu pel treball a l'aula, pot ser un incentiu per desenvolupar treballs que pel vessant tecnològic també pot ser molt interessant de cara al nostre alumnat. I després hi ha formats d'activitats, des de les visites dinamitzades amb un paper més actiu dels nois i de les noies i formats com les visites teatralitzades que ens permeten posar-nos una mica més a la pell d'aquests personatges de fa un temps i que aquí tenim el Caius i la Faustina a la Vila Romana dels Munts d'Altafulla que ens venen any rere any perquè això de l'estança a la vila els hi és molt grat. Però a part d'aquestes propostes que les podeu consultar, les podreu veure i després anirem també al llarg del temps anar alimentant més recursos a través de la pàgina web o senzillament contactant amb nosaltres al museu, sí que la proposta educativa, el que hem fet un èmfasi important és en el treball per projectes, perquè nosaltres és una manera de fer un treball més pausat, més de fons, més complex, també és veritat, però que ens permet aquesta adaptació a les necessitats de cada aula i aquests objectius en cada un dels centres. Hem preparat un parell de vídeos més i de cas ara donem pas a un parell de vídeos que us presentem dos d'aquests projectes, un adreçat a educació infantil, l'altre a secundària principalment, primària i secundària, i després, si de cas, tornem una mica a la xerrada aquí a la sala. Hola, bon dia. Benvinguts. Em sembla que no ens coneixem. Mireu, jo sóc Blai, el cuiner. Sí, i l'altre dia vaig rebre un encàrrec molt especial. Em van venir a veure dos romans. Sí, dos romans autèntics, més ben dit, un romà i una romana. Em van dir que s'havien traslladat aquí, a Altafulla, el que és la Vila Romana dels Munts. I que ara, doncs, volien fer una gran festassa i convidar a tots els veïns, a tots els amics i a tots els seus parents amb aquesta festa. I a veure si jo els hi podia preparar un banquet. Evidentment, els hi vaig dir que sí. Ai, no sabeu en quin embolic m'he posat dient-los que sí. Perquè a què menjaven fa 2000 anys els romans? No sé, jo havia pensat fer-los pizza, macarrons... Això agrada a tothom, poses una miqueta de formatget al forn i llestos. Però això menjaven els romans, els hi agradaria? I després també els hi ha de parar a la taula. Els hi ha de posar forquilles, ganivets, culleres, o menjaven amb palillets com els xinesos. Ai, no sé, tinc un garbuix al cap impressionant. Em voleu ajudar a investigar, a veure com era un banquet de fa 2000 anys? M'ajudeu? Vinga, gràcies. Coneixeu el Teatre Romà de Tarragona? És un dels 3 edificis d'espectacles que hi havia a la ciutat de Tàrraco, juntament amb el circ i amb l'amfiteatre, i forma part del conjunt que l'any 2000 va ser declarat Patrimoni Mundial per la UNESCO. Des del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, darrerament s'estan realitzant diferents projectes d'investigació i d'adequació amb la clara voluntat d'apropar-lo a la ciutadania, d'obrir-lo i que tota la ciutadania pugui gaudir de l'edifici. En el seu moment va ser un edifici esplèndid, però segur que molts de vosaltres us pregunteu el perquè de l'estat de conservació en què es troba actualment. La construcció d'una fàbrica d'olis va provocar la destrucció de bona part de les estructures i posteriorment, als anys 70, va ser adquirit per una immobiliària amb la voluntat de construir habitatges. En aquell moment, però, una campanya ciutadana sota el lema Salvem el teatre va aconseguir aturar les obres i preservar l'edifici, el monument, per la ciutadania. Tot i que aquest procés de recuperació no ha estat fàcil, finalment avui dia tenim la sort de poder gaudir d'aquest edifici tan emblemàtic.
Des del museu us proposem que aquest sigui el punt de partida per a l'elaboració d'un projecte educatiu que podeu venir a fer amb els vostres alumnes. Aquest projecte us permetrà endinsar-vos dins de la cultura romana a partir d'aquest edifici emblemàtic, però també reflexionar sobre el patrimoni en general. Què és patrimoni, què no és patrimoni, què s'ha de conservar, quin paper tenim com a ciutadans dins de la conservació del patrimoni. El pas següent serà una observació del vostre entorn. Segur que al voltant del vostre centre educatiu teniu algun edifici, algun element que estigui en perill de destrucció o d'oblit. Us proposem que reflexioneu, que investigueu sobre aquest edifici i que plantegeu una campanya de recuperació, de preservació d'aquest element. El punt final, com a cloenda, seria una trobada en aquest mateix espai de tots els centres que hàgiu participat en el projecte, en el qual ens exposaríem quin és l'element que heu triat i com heu plantejat la seva conservació o la seva recuperació. Faríem, en definitiva, una festa del patrimoni, de la recuperació del patrimoni. Us esperem. Bé, amb aquests dos vídeos heu tingut un tastet de dues propostes de treball per projecte, amb una orientació diferent, però també amb un esperit comú. Un parell de preguntes sobre el treball per projectes. De fet, a banda d'aquestes dues propostes, des del museu, comentàvem abans, portem una llarga trajectòria amb el projecte de Sencelles al nostre objectiu, en què participen tots els centres educatius de Constantí, els 4 centres educatius de Constantí, privats, concertats i públics, de primària i de secundària. Sembla una mitjana de 5 grups per edició, amb 2 o 3 nivells educatius diferents, i tot al voltant del monument de Sencelles, com també comentàvem abans. El que hem plantejat enguany és anar avançant, anar perfilant aquesta metodologia, plantejar aquest projecte enguany a partir de reptes, no una temàtica d'arrencada, sinó realment plantejar un repte que surti de la reflexió primera amb el treball amb els docents, però després amb els alumnes, que sigui un procés de descoberta que ens permeti al llarg del curs treballar amb el ritme adequat a l'aula, a les necessitats que teniu. I una cosa que també volem potenciar, perquè creiem que és un factor important, és el suport, el recolzament metodològic, perquè al final també el dia a dia des del museu o el dia a dia des de l'aula necessitem obrir una mica perspectives. En un projecte d'aquest tipus, amb l'experiència que teniu, Mercè, quins creus que són els aspectes claus a l'engegar un projecte? I després també participeu, Manel o Idoia, abans també parlàvem en temes de patrimoni, de defensa del patrimoni també com a metodologia de treball. Quins són els grans reptes treballant en aquesta línia? Abans de parlar d'aquests grans reptes, ja que surt el projecte Sencelles, que per nosaltres és un privilegi, tots els que treballem com a docents a Constantí, sigui des de les escoles o de l'institut, portem ja des del 2012 treballant en aquest gran projecte i penso que unes paraules d'agraïment i, com no, citar Pilar Sada, la gran engrescadora i iniciadora d'aquest projecte, i veure que ara no hi és ella, però el projecte continua. Això és l'important, que no són les persones que mantenen el projecte, tot i que el va engegar i el va motivar, sinó que continua el projecte. I l'experiència de projecte és molt enriquidora. Me deies què ha de tenir, en quins reptes es troba metodològicament. Jo penso que un és vital, empoderar l'alumnat, que ja ho hem dit abans. Si l'alumnat no se sent protagonista del projecte i és un ninot que ara cap aquí, ara cap allà, ara traga contingut, no hi haurà èxit per molt que hi posin els docents. L'alumne s'ha de sentir protagonista del projecte. I per sentir-se protagonista del projecte i empoderar-se, se li ha de preguntar quines són les teves expectatives, on vols arribar, d'on sortim, què volem aconseguir. I aleshores, al sentir-se protagonista, ell hi posarà ganes. A part d'empoderar l'alumne, és vital i penso que s'ha estat fent durant tots aquests anys en el projecte, és el treball cooperatiu, bàsic.
Avui que estan les mesures universals que formen part del treball inclusiu, hem d'anar per aquí, cooperativament i entre diverses escoles, que a més hi ha aquest treball conjunt. Ho heu dit també vosaltres, la multidisciplinarietat. Es va començar el projecte de Sencelles, on, per exemple, des de l'institut, els alumnes treballaven llatí, visual i plàstica i tecnologia. I dius tu, que hi ha en comú entre aquestes tres matèries? Doncs hi havia en comú entre aquestes tres matèries. I per últim, que crec que també ho he anomenat, en aquest treball en projecte ha d'haver les noves tecnologies. L'alumne actual és quasi nadiu digital, tot i que de vegades són nadius en jugar, no tant en recerca d'informació i saber-la seleccionar, que aquí és on hem de donar un cop de mà als docents, però tot s'ha de vehicular via digital. Les TIC han d'estar presents. No sé, Manel. No, jo l'únic que puc dir és que totalment d'acord amb la Mercè. I partir de l'alumne, no? El que estàvem dient ara, fer-lo pensar. Abans també comentàvem el tema de les emocions, no? Quan te fan pensar, en certa mesura estan rascant què sents, no? Què penses, però també què sents quan veus una cosa, no? A mi, abans hem comentat el tema de les històries, no? El museu no és una història, són històries, però per crear aquestes històries necessites fer pensar, preguntar i com se sentien. A mi m'ha agradat molt el vídeo del cuiner, suposo per la manera com ho presentava el cuiner, no? Ja m'hagués anat jo ara amb ell a veure què fèiem a aquella taula, no? Doncs és això, és a partir d'un repte de què penses tu, no? I alhora respectar que el que està proposant l'alumne, per molt esboixarrat que sigui, vés a saber si no arribem a un lloc molt fructífer, no? Un aprenentatge molt engrescador. El tema de les eines digitals també que ha sortit. Les eines digitals al final són, ja ho diu la paraula, eines. I com tota eina l'hem d'aprendre a utilitzar. No és només te dono una eina i fes el que vulguis. I aquí sí que els docents a vegades tenim por, no? A les eines. Jo com a mestre també a vegades tens por a l'eina i veus el teu fill que està utilitzant l'eina amb una soltura, però sí que és veritat que la part que podem aportar nosaltres és aquest punt de fer pensar. Moltes vegades no és ensenyar, sinó acompanyar i fer pensar. I justament les eines digitals, estem parlant d'eines digitals i jo al darrere aquí tinc la història del passat i estem parlant d'això, de fer pensar, ja sigui a través d'eines digitals, amb les eines digitals i coneixent la nostra herència i el nostre passat. Jo totalment d'acord amb el que comentes, Mercè. Afegiria el que deia ell, que realment els projectes estaran funcionant i les activitats estaran funcionant quan mirem els ulls de l'alumnat i els ulls guspirin, brillin, perquè estaran emocionats. Jo no concebo un alumne davant d'una estàtua a Sencelles, sèrio, indiferent, no ho estem fent bé. Quan veiem que riu, que s'emociona, que pregunta, doncs diem, anem per bon camí. En aquest sentit, Mercè, totalment d'acord. I m'has fet pensar ara, vaig tindre un professor a la universitat, que me l'estimo molt, ara ja no hi és, però que em deia, no? Diu, tu quan t'apropes a un alumne has d'aconseguir que l'alumne digui i oh. Diu, l'o és imprescindible, la sorpresa, no? L'admiració de què està passant aquí. Però quan l'alumne comença a pensar per ell i fa el diu, realment has tocat, amb dues paraules, diu, sabràs que aquell alumne estàs arribant d'alguna manera. No? És això, és fer reflexionar, fer pensar, conèixer, però també l'admiració, no ho sé, és això que comentaves, no sé, totalment d'acord. Jo crec que la Mercè ha fet una definició del que era treballar per projectes perfecta, quasi poca cosa més podíem afegir. I l'únic potser incidir en això que estava dient el Manel, del paper dels docents, que crec que potser en aquest cas és una oportunitat també per nosaltres per aprendre a fer un pas enrere. O sigui, tenim el passat, que és el que dèiem, que és aquesta herència, però és una finestra al futur. I hem de deixar que siguin ells, que els surtin les xispetes a l'interès i aprendre a fer aquest pas enrere al començament, que després ja arribarem per ser aquesta embestida que els doni l'estructura per descobrir, per investigar i per treballar. Però crec que també en tots aquests projectes hem d'aprendre a fer, a deixar-los. Al final són projectes que el que busquen és responsabilitat amb la ciutadania i volem un esperit crític, però perquè tinguin aquest esperit crític els hem de deixar, els hem de donar l'oportunitat, que potser els profes estem molt acostumats
a donar coses, no? A donar material, i potser hem d'esperar a donar aquest material. Jo aquí voldria afegir una cosa també, no? Que abans, crec que ha sigut el primer vídeo, el primer de tots, que anaven sortint certes paraules pel vídeo, jo anava prenent nota, i hi havia una que m'ha agradat, a part de valoració, respecte amb el patrimoni, cura, gaudi, etc., hi havia una que era transmissió, no? Que l'alumne, a tot això, aquesta vivència que està tenint, perquè al final és viure-la, no? Les emocions i viure-la, pugui ser capaç de ser ell també, formar part d'aquest procés d'ensenyar als altres, de voler explicar coses. I al final estem treballant amb els alumnes, però que al final els alumnes són la societat, la ciutadania, que és qui ha de transmetre això, i al final el museu el visitaran també amb els pares, perquè el pare rebrà aquest neguit, no?, de l'alumne. Llavors, aquest punt de transmissió, a mi m'ha agradat molt aquesta paraula, perquè al final és com la corretja, no?, que és donar-li energia i donar-li continuïtat. Aquest concepte de transmissió, un dels ítems que ens sortien quan vam fer aquesta anàlisi i els DAFOs i aquests conceptes i mapes conceptuals és l'herència, no? És el llegat. Perquè al final la història, nosaltres hem rebut una motxilla que ha anat omplint-se, buidant-se, però al final som aquí perquè, i si gratem, ens assemblem molt aquells personatges de fa 2.000 anys, no? Abans ho comentàvem. Al final nosaltres rebem això i nosaltres ho llegarem de cara al futur. O sigui, som transmissors metodològicament per explicar, però alhora també per fer-nos-ho nostre i poder-ho transmetre de cara al futur. De fet, amb el que heu anat comentant ara, també han sortit aspectes relacionats amb el segon aspecte que us volia comentar. Ja heu vist, els eixos de la proposta, i sobretot en un projecte com el Defensem el Patrimoni, surt molt també posar en relleu els objectius de desenvolupament sostenible. Són noms, ara és el nom que li donem ara d'altres valors que sempre hem tractat, però que es van replantejant i es van formulant de maneres diferents i jo crec que cada vegada més globals. Quan plantejàvem els continguts d'activitats, el contingut de les propostes, clar, com fem que aquestes estàtues de marbre, doncs, ostres, com aquest llegat, aquesta herència, aquesta comunicació, com ho fem atractiu als alumnes. I de fet ho heu anat plantejant amb les respostes. Aquestes emocions, aquest element de proximitat, aquests recursos nous que poden ser les tecnologies, pot ser la tecnologia, però també pot ser aquest aspecte més narratiu, pot ser important. Al final la pregunta és com podem engrescar que aquests joves del segle XXI es pugin al tren del respecte del patrimoni, d'aquests valors universals. No sé com veieu aquest tema. I no sé si el plantegeu, suposo que deu sortir constantment a l'aula en molts aspectes, no des del punt de vista patrimonial, sinó en el dia a dia en molts aspectes. Jo crec que l'alumne, quan li planteges la història, el llegat, si això veu que no té implicació en el present, s'ha quedat allà, no té res a veure amb mi, tinc que donar raó perquè me demanen i aquí no arribem enlloc. Quan aquest passat, com deia molt bé Ciceró, història magistra vita est, quan aquesta història a mi m'està ensenyant el present, me dona solucions, respostes als problemes actuals que tinc, medi ambient, manca de drets de la dona, podríem seguir, no? La manca de pau, etc. Si això me dona resposta als problemes d'avui, el nano dirà, ostres, sí, el passat em serveix. I aquí els hem d'ajudar nosaltres, els docents, però si no queda totalment apartat. I com no doni resposta, tampoc tindrà sentit. Per tant, és un vincle constant, realitat, passat, passat-realitat. Què m'ensenya el passat de l'actualitat? Ja no amb temàtica, qualsevol peça del museu, la nina d'ivori, la medusa, quina realitat del seu passat em pot ajudar a mi a respondre avui? Evidentment, he de contextualitzar la medusa, he de contextualitzar la nina d'ivori i de més, però si no, es queda aquí, en el passat. El cas de la nina d'ivori és una joguina, no és una peça de museu, és una joguina, el que hem d'aconseguir fins i tot quan l'exposem, i això ens estem donant voltes, com la fem més nina i menys objecte patrimonial, perquè si la fem més nina, en el fons estarem alimentant aquest vincle i aquest valor
del passat. No sé si voleu comentar alguna cosa més, anem avançant. Mireu, aquestes reflexions, aquest treball que estem plantejant ara, us estem presentant aquesta tarda, al final no deixa de ser un procés. Hem fet una feina de reflexió, al final hem concretat, hem formalitzat per també plantejar-nos nosaltres reptes i objectius concrets, però al final volem que sigui una feina continuada, és que veiem que requereix una reflexió, una avaluació, una revisió continuada. Per això hem formulat el fòrum educatiu, hem anomenat un concepte de fòrum educatiu que volem que sigui un entorn de participació, un entorn de trobada. Tots aquests projectes, tots aquests conceptes que volem treballar, si no els podem anar contrastant amb vosaltres, amb els docents, amb altres companys del món del patrimoni, el mateix equip del museu, des dels seus diversos punts de vista, ens quedarem allà mateix. El fòrum, com us dic, vol ser un punt de trobada, el plantejarem de cara a l'any que ve al llarg de tot el curs. Volem establir, i amb això us anirem informant progressivament, uns punts de partida, unes accions cada trimestre, però que ens enllaci, que ens permeti aquest treball compartit. Per participar-hi teniu la informació a la pàgina web, podeu donar-vos d'alta, podeu inscriure-us i us anirem facilitant tota aquesta informació. El fòrum pot ser un espai d'observació. Si voleu observar, estar atents, escoltar, veure què passa, si voleu compartir experiències, si voleu formular preguntes, perquè en el fons nosaltres el que volem fer és compartir experiències, formular-vos preguntes i al final parlar en veu alta, poder manifestar aquestes reflexions i fer-les públiques i compartir-les amb vosaltres. Jo crec que arribem al tram final de la presentació. Hem estat parlant nosaltres aquí en aquest plató que hem muntat a l'exposició de Tarracomanat. No sé si a través del xat hi ha arribat alguna consulta, algun comentari. De totes maneres, sí que volem, encara que sigui d'aquests mecanismes actuals, doncs això, telemàtics, recollir una mica la vostra veu. I per això us plantegem una petita dinàmica, no us marejarem molt, però sí que us oferim la possibilitat de participar en una dinàmica a partir de 3 preguntes perquè vosaltres ens pugueu traslladar també a les vostres opinions, el vostre parer, el vostre punt de vista. Aviam, per participar, us heu de connectar a la pàgina web menti.com. En principi heu de tenir accés a través de la plataforma i heu d'introduir un codi que teniu vosaltres en pantalla. No sé si ho aneu trobant, aquí estem una mica... No sabem què passa a l'altra banda de la pantalla. Com us dic, us formularem 3 preguntes. La primera, que potser algú ja hi ha arribat i ha entrat, nosaltres ja l'estem veient, és... Us preguntem a vosaltres des de casa, des d'on estigueu, a través d'aquestes plataformes digitals, quins són els reptes que tenim amb els joves al voltant del patrimoni. Podeu donar fins a 3 respostes i a partir de les respostes s'acabarà generant un núvol de conceptes. Com més concret, poden ser diverses paraules, però com més concret també més fàcil serà anar-ho construint. Us donem això, la paraula, han sortit temes, han sortit conceptes en aquesta tarda. Van anar sortint paraules, de moment tot té bastant la mateixa categoria, la mateixa jerarquia. La motivació, de moment sembla que corresponsabilitat. Que motiva és la valoració, el vincle, corresponsabilitat, motivació, entusiasme, interès. Aviam si va sortint en algun altre concepte. Estima. Sí. Motivació, De moment estan molt centrats, vincle, motivació i valoració.
es va reformulant una mica diferent, però em sembla que aquestes són les que més surten, Sí. les grans. Sí. Al final, estem recollint una mica el que havíem dit, no? Potser aquesta visió central de la motivació. Motivació de tots. Sí. Motivem els alumnes, motivem els nois i les noies, motivem-nos nosaltres en aquests reptes que també fan una mica de por, és una manera diferent de plantejar-ho, i els docents, perquè el dia a dia també Déu-n'hi-do el que porta. Suposo que el vincle, el que deia motivació, vincle portarà a la valoració també a l'estima. Al final són factors que... No sé si hi ha algun altre terme que us crida l'atenció. Ara se'ns fan petits. Sí, ara... Clar, segueix sent motivació el que més, estima, valoració... Que aquí també hi ha un problema, amb la paraula motivació, perquè hi ha molts docents que diu jo he de motivar l'alumne? L'alumne ha de venir motivat per ell mateix, i aquí... O no? Sí, aquí ens toca fer aquest rol, no?, de saber engrescar, no?, de saber fer preguntes, no de donar respostes, de saber fer preguntes. Fer que l'alumne, motivar-lo també és donar-li el repte, no? Moltes vegades, ara ja parlo com a pare, no? A vegades estàs a casa i li preguntes al fill alguna cosa i doncs ràpidament el fill se'n va a Google a buscar-ho. Abans era, papa, què és això? I ara, en canvi, estàs parlant, espera que ho busco. Tenen la iniciativa. La iniciativa de buscar, no? I després ja debatrem si el que has trobat és bo, si dona resposta al que ens havíem plantejat o no, no? Però fer preguntes. Molt bé, doncs si us sembla passaríem a la segona pregunta, a la segona dinàmica. En aquest cas es tracta d'una pregunta que té una resposta múltiple al voltant del fòrum educatiu. De fet, us demanem quina opinió teniu de la possibilitat d'un format com el fòrum educatiu. Trieu la resposta que vosaltres us sentiu més identificat i així també serà una manera de recollir una mica les impressions. Per una banda, us demanem si que interessa participar en aquest tipus de sessions, de dinàmiques, etc. Sí que interessa la participació, però potser d'altres maneres, d'altres formes, i l'altre és que no ens interessa l'element participatiu. És veritat que anem una mica atabalats de temps, d'estímuls i d'esforços de participació. Déu-n'hi-do, molt bé. Però jo crec que la voluntat i l'interès hi és. Hi és. Molt bé. I escolteu, jo si de cas ja aniríem a la tercera i la darrera pregunta, és més oberta. Us demanem, hem plantejat el tema dels projectes, us hem presentat l'experiència del Manat i també els camins que volem encetar, però jo crec que tots som coneixedors de centres educatius, grans, petits, d'arreu, que estan treballant potser algun projecte, alguna pràctica, alguna experiència al voltant del patrimoni que poden ser d'interès, que poden ser d'una bona pràctica, un bon exemple. En aquest sentit, us engresquem a si el coneixeu, el centre, la temàtica, ho compartiu amb nosaltres perquè també pot ser un estímul per estirar el fil. Abans plantejàvem, des de l'experiència aquí a Tarragona, de la xarxa de museus, tenim el Museu de Tortosa, que aquest any ha estat fent 3 projectes molt interessants, el Cuber també, i a Tortosa jo sí que em quedaria perquè tenen un projecte que al centre educatiu els alumnes fan de guia per un dia, però evidentment per fer de guia per un guia durant un dia has de fer molta feina i els has de donar gairebé les claus als alumnes, els has de donar les claus al museu. I un altre que va ser al voltant de la reflexió de la recuperació o no, què fem amb el monument franquista que tenen a Tortosa, que van implicar els alumnes per fer una reflexió de com la informació condiciona la nostra opinió. Jo crec que són bons exemples. Aquí teníem els Apadrina, que apadrinem el patrimoni i les jornades culturals. Els Apropa't, que comentava jo ara. Projectes Sencelles. El Museu de la Vida Rural, amb el Lieix Joan Amigó, Lieix el Morell, Lieix Jaume I. Projecte Retirada, el projecte Sencelles, molt bé.
Retirada o reinterpretació del Museu de Tortosa i Dalí i Daniel Magraner. Jo crec que aquest és un d'aquells que hem comentat. No sé si voleu en aquest sentit també aportar, o dels apadrinem, comentàvem. Un museu a l'aula, un museu a la vida rural, que la veritat és que han fet molta cosa, no? El Morell, el Jaume I també porta temps fent. Sí, hi ha hagut projectes juntament amb el programa Apadrinem, que és un programa d'innovació educativa. No sé si ho vols explicar tu, Manel, potser. Comenta-ho, Idoia. És una manera de crear aquestes sinergies que buscàvem, no? És un programa d'innovació educativa que el que proposa és que apadrinem no només un monument, no només un element, sinó que es pot apadrinar una peça del museu, per què no, que seria, i a partir d'aquí deixar-nos portar, no? Nosaltres diem que és la màgia de l'apadrinem, que el que parlàvem, hem estat parlant fins ara, de que deixem els nens que es preguntin, que es qüestionin, potser no donar-los la informació aquesta que hem estat sempre potser hem vist un museu, una peça, un monument amb una visió amb la que ens han explicat sempre, i potser el que volem és convidar-los a que siguin ells que es preguntin i a partir d'aquí comencem a obrir una recerca, una investigació. És un programa molt potent, que és absolutament que es pot maridar perfectament amb les propostes dels museus, amb aquesta proposta formativa vostra, i que permet fer virgueries, permeteu-me la paraula, no? El que deia el Manel de Jaume I, han fet un estudi fins i tot de les robes que porta, a la Festa Major a Salou, és un element patrimonial molt interessant, fins i tot han fet recerca sobre les robes i han vist que les robes no s'adeqüen a les robes que hi havia en aquella època, s'han posat en contacte amb l'Ajuntament per fins i tot replantejar, canviar les vestimentes, faran una exposició molt aviat a la Torre Vella de Salou. Són projectes que a partir del que dèiem d'una petita visita a un museu d'un dia ha sortit un projecte i una recerca i el que és més important, una manera de treballar metodològicament diferent, que és el que buscàvem, tot aquest aprenentatge competencial que hem anat dient tota la tarda. Llavors, és una manera de per què no lligar aquestes dues propostes. Jo en aquest cas també comentar que tot el tema de l'apadrinem ja farà un temps cap aquí, des de l'Ajuntament de Tarragona també estan apostant molt fort cap aquí. Jo crec que, malgrat hi ha llocs que estan fent coses, tenim a la ciutat de Tarragona aquest punt de que altres territoris han fet molt projectes d'apadrinem i aquí tenim l'oportunitat de fer-ne, també, per què no? Hi ha una companya que també l'altre dia parlava i me l'estimo i comentava que a vegades tenim aquesta visió de les coses que tenim de la quotidianitat, no li donem valor. I probablement a Tarragona tenim tant de patrimoni de qualsevol tipus, no només parlem ara de monuments, de qualsevol tipus, que no li donem valor justament perquè és el nostre quotidià. Tenim aquesta visió que deia la companya, deia una visió blanca, com que se'ns passa de llarg. Quan comences a obrir els ulls, a reflexionar i a pensar per què passen coses, per què tenim això aquí. Abans, per exemple, hi havia el del Teatre de Tarragona, que els propis ciutadans es van moure per continuar. Clar, quan algú passa per allí i veu tot allò, no entenc exactament què hi ha allí, però justament el no comprendre pot ser l'esperó perquè esdevingui una reflexió, una pregunta, un dubte, un projecte. Per què està això així? Què ha passat, que era aquest projecte que també presentàveu. I justament el tenim aquí a Tarragona, els centres educatius d'aquí de la ciutat tenen per poder engegar tots aquests projectes i després sumar-se al projecte de l'apadrinem, del programa de l'apadrinem. Molt bé. Doncs escolteu, si us sembla, anem ja tancant la sessió. Moltes gràcies per la vostra companyia, la vostra participació aquesta tarda, però també en tot el procés que hem anat fent i per la feina que diguem-ne que ens conjurem a seguir realitzant. La presentació aquesta tarda la finalitzem aquí. Recordeu que el dissabte 19 us oferim la possibilitat de venir a visitar l'exposició, al Teatre Romà també. Teniu la informació a la pàgina web. Allà hi teniu informació sobre aquestes diverses propostes, la porta d'entrada per al projecte del Fòrum Educatiu, un contacte que podeu establir amb nosaltres amb allò que necessiteu perquè al final estem al vostre servei i a la vostra disposició. Per la nostra part, agrair el vostre temps, agrair la vostra assistència i, com us dic, ens trobem els que vulgueu el dia 19, que tingueu un bon final de curs, que us queda allò una recta final, però
però ben intensa. Una recta que puja. Sí, exacte, una mica sí, exacte. El turmalet allò d'última hora. I, en qualsevol cas, ens retrobem aquest curs que ve al Manat amb tot de projectes i propostes per vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.